jo vaig conèixer el Carles en una entrevista que ell em va fer, un programa pilot que no es va emetre a TV3. I allò que te'n dones compte que hi ha un feeling especial amb aquella persona, que hi ha una connexió. I el Carles em comentava que li venia de gust cantar, i vam dir allò que es diu sempre, toquem un dia, ens truquem, parlem, anem a sopar i muntem. I llavors tothom ho diu però no ho fa mai ningú. Nosaltres ho vam fer. Sempre s'esfuma en l'horitzó la teva veu dient un nom. Ets un perfil. Realment el Pep i el Carles eren dues persones bastant diferents, de manera de ser, de manera de fer, però tenien una complicitat extraordinària, sobretot en el que és el món de la música, i jo m'atreviria a dir que una mica en el que és el concepte global del món. Trasfés dels cabells com la primera nit. Intenta enganyar-me, has de fingir. Quan saps que sabem que l'amor ha fugit cap a un altre llit. El primer punt que vam coincidir molt era Police. També li agradava molt a Carles de Police. I els primers discos de Sau tenen un regust important a Police. En aquella època estàvem fent un programa de ràdio els dissabtes al vespre, a Catalunya Ràdio, al Mikimoto Club, que es deia, i un bon dia se m'apareix, em sembla que és el Pep Sala, el Carles, em sembla que també venia, com moltíssima gent que venia amb una maqueta, no? I, en fi, escolta, que nosaltres estem aquí, hem fet aquesta maqueta, si t'interessés, tal, ja me l'escoltaré. I me la vaig escoltar i em va sorprendre molt perquè em va semblar que allò que estava escoltant era homologable a qualsevol altra música que pogués venir de fora del nostre país, no? I la veritat és que vam punxar moltíssim el Sense Estil, vaja, moltíssim no, una passada perquè ens agradava molt. Sense estil, sota la pluja d'estiu, sempre aniràs passejant al món de la teva identitat. Sense estil. Madrid li estava passant la mà per la cara, no?, a Barcelona, amb la movida madrilenya, i fins i tot els grups d'aquí que es projectaven semblava que sortien de Madrid, no?, com el Loquillo, els Rebeldes, l'Último, vull dir, passaven molt per l'altaveu de Madrid, no? I aleshores, que d'alguna forma, des de les comarques més desacomplexades, no?, sortim nosaltres portant a la llengua els usos de carrer, entrant-la als bars, portant-la a les clavegueres, si cal, no? Allò que ens dèiem de que no es podia fer rock en català perquè era arcaïtzant, o era tou, o era pagès, o era folclòric, no? I en aquest sentit, potser el Sau i el Carles van representar la línia més clara, no? Hores que passen com sempre, esperant una vegada més. El segon disc vam començar a fer concerts amb bastanta gent, diguem-ne, però tot va esclatar amb el Quina nit, el tercer disc. I mentre elaboràvem el Quina nit, potser és de les etapes més productives, diguem-ne, més creatives que crec que hem tingut en tota la nostra història, diguem-ne, tant al nivell de composicions musicals com al nivell, doncs, d'escriptura, no?, de lletres. Dies que passen com sempre, allunyant-te de mi un cop més. Havien passat moltes coses, moments d'aquells de clímax com el del Palau Sant Jordi, per exemple, quan el rock català ja arriba i s'oficialitza aquí, a la gran ciutat, no? Hi havia molta gent al voltant de tot allò, no? En el backstage, companyies multinacionals, saps? Intentant això, fer el seu contracte. No som més que un joc per tu. Et segueixo allà on vas. Soc com un perdó. Quan la gent d'EMI ens van venir a buscar,
ells es pensaven que els demanarien molts calés, no? I en lloc de demanar calés, nosaltres vam demanar unes condicions d'enregistrar. Vam demanar poder enregistrar en un estudi que triéssim nosaltres, aquells moments Metròpolis, que de fet encara ho és un dels millors estudis del món, uns mitjans brutals. Jo els trobava massa tous. Trobava la veu del Carles massa suau. Li faltava una mica de trempera, però arran del Més gran dels pecadors, que vaig tenir la sort d'assistir a la gravació del disc a Londres, doncs jo crec que des d'aquell moment que vam tenir uns representants del pop rock en català molt valuosos. No hi havia hagut mai un grup pop amb cantant guapo i melodies que entraven i se't feien teves, vull dir, perquè s'ho mereixien també, per altra banda, no? Jo crec que no hi ha molt secret més que és que van venir a omplir un forat de fans, potser sí. I fondrà la neu del teu país. El públic de Sau tampoc ni d'en Carles no era dels que, bueno, no llançava ni calces a l'escenari ni res d'això. Però sí que, evidentment, hi havia la gent més explosiva, altres que potser eren més... Doncs bé, es quedaven més en un segon terme, però no per això ho vivien amb menys intensitat. Mentrestant a la distància hi ha qui vol canviar-ho tot. Diuen que la Rússia blanca... Recordo un dia que penjàvem la roba davant de casa i hi havia tot de roba del Carles, pantalons negres, samarreta negra, de concert, era roba de concert, i l'endemà no hi havia... Vam veure passar unes noies, i al cap d'unes hores ja no hi havia la roba, no? I van robar la roba de concert. Em deixeu fer de coses que tinc moltes ganes. Què?